Molta per aprendre d'un projecte de la Fundació Catalunya Voluntària, que et dona l'oportunitat de formar-te i créixer com a persona. A partir d'una aguda de la universitat em va informar que estava fent un projecte d'aquest de Salvi Voluntari Europeu, em vaig venir aquí, em vaig informar. Y buscando cosas por internet y tal, encontré este sitio. Durante mi estancia en Francia descubrí, entre otras muchas cosas, que no hay nada imposible. Tot el que he après i el més rellevant per mi és el fet de conviure o d'estar amb gent diferent, gent d'altres cultures. Lo que más me ha gustado de la experiencia es poder conocer a gente, estar 10 días intercambiando culturas y hacer muchos amigos. On he pogut aprendre coses noves, he pogut millorar molt l'anglès, el rus i aprendre una mica de letó fins i tot. Te forma como persona y por lo tanto también está formando tu currículum. Una actividad que te ayuda a conocer a gente, a otras culturas, y la verdad es que es una experiencia que va a quedar grabada a lo largo de mi vida. Participar en estos proyectos me ha cambiado de forma increíble. He descobierto otros países y he descobierto muchas cosas de mí que no sabía que podía hacer. Perquè per mi va ser una experiència tan increïble, tan irrepetible. M'emporto moltes coses bones d'aquest projecte. Durant els dies que va anar passant la formació vaig anar creixent com a persona, poder créixer personalment, conèixer altres cultures. L'últim dia notes que entens i que, no sé, que si vols pots. Ha sigut una molt bona experiència. És molt important conèixer un nou país, una nova cultura, una nova llengua. El voluntariat m'ha servit sobretot a tenir molta paciència, a aprendre a escoltar els altres i sobretot a tenir molta empatia. Ens aportàvem molt a nosaltres i nosaltres també donàvem molt i va ser un projecte molt bonic. Propuse muchas metas y al año pues las he cumplido y es un proyecto muy bonito. Ha sido una de las mejores experiencias de mi vida, sin duda. Jo em moc per aprendre. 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 I serveix per fer molts amics.